M'ha demanau, amic estimat, que us parli de la vida pagesa mallorquina, perquè sabeu que és la que fas ja hi ha un bon grapat d'anys, lluny de la ciutat, en el cor de la muntanya, a la possessió de vells olivars, conreus i fruiterars, dins l'antic casal de color rogenc, on vaig néixer i on desig morir tranquil·lament quan arribi l'hora, entre els meus. La casa pairal on vaig néixer, antic casal de possessió, voltat d'estables, vinyes, figuerals, olivars, garrovers, ametlers, horts i camp de blat, està a la vora del poble de l'Aró, en el fons de la vall socarrada, a l'ombra dels verds i airosos llorers i dels fruiters on canten els rossinyols la primavera. I des de les amples finestres es descobreix el gris coster de l'enfront on pasturen els porcs, les egües i les ovelles.